Coincidint amb la setmana de la seva estrena a la televisió, el programa La Sobretaula, produït per Canal Taronja, Osona i Moianès i la productora d'emissions de ràdio i televisió, ha viscut la seva preestrena en els diferents municipis on hi ha passat el programa. Aquesta setmana ha estat el torn de Calonja i Sant Antoni, municipi on Pep Piques, Maripau Huguet i Edu Esteve van descobrir la seva gran varietat de paisatges i productes. Algunes de les persones que van participar en el rodatge es van poder veure a la pantalla gran. Que sigui tot un èxit, que la gent pugui gaudir del programa, que els que hem pogut fer una primera visió doncs el trobeu molt, molt interessant. És evident que és un instrument de promoció turística, de promoció econòmica del municipi. I ens va fer molta il·lusió, sí que clar, és una situació totalment nova i que no hi estàs acostumat, i estàvem molt nerviosos, però la veritat és que quan va venir Pep, i en aquest cas el càmera, ens ho vam posar molt senzill i de seguida doncs, ens vam sentir molt còmodes i bueno, vam intentar doncs, deixar provar el nostre producte. Un dia molt especial, molt emocionant, no? Molt contents de rebre el programa a casa nostra i bueno, que segueixi la cosa apostant per al quilòmetre zero, els restaurants que bueno, tenim aquesta miqueta de dificultat, no? Per promocionar productes que no són tan coneguts, etc. En aquest capítol, La Sobretaula va posar en valor al Poble dels Llibres una gran aposta turística de Calonja, la terra de vins i les formes d'agricultura i processat tradicional d'aquesta beguda i també els productes del mar. Esperem això, no? Que es mostri tot el que és Sant Antoni, Calonja, tots els locals comercials que té, la gastronomia que portem, bueno, pues una miqueta tot el que es viuen aquí, no? Que és supermaco i bueno, no hi ha canvi. L'Edu d'Eufòria, els meus fills no s'ho creien. L'Edu ve a casa? No pot ser. I sí, els va fer molta il·lusió veure el trepitjar al celler i veure'l per allà, corretejaven els nens per allà, els va fer molta il·lusió. I de part d'ell, molt d'interès, molt obert, amb moltes ganes de saber coses, de tafanejar. Molt bé, de tu a tu, superbé. Molt bé. L'acte va omplir la sala d'actes del Castell de Calonja, un dels monuments històrics més reconeguts de la vila.